benvinguts a la inauguració de l'Escola Popular de Manresa. Un fort aplaudiment, sisplau. Doncs avui hem inaugurat l'Escola Popular de Pavages. El projecte es comença a treballar fa aproximadament uns 4 mesos, quan d'un bloc ocupat de l'obra social de Pau, on hi viuen 5 famílies de la nostra assemblea, decidim aprofitar aquests baixos per donar-los un ús i cobrir una necessitat de la penya del barri, no? De la gent que viu al barri vell de Manresa, que és un barri bastant desigual, i avui és un dia d'alegria, d'estar mogollon de contentes, que els xavals estiguin rients, ho estiguin passant bé, que les mares estiguin pues, també aquí contentes amb nosaltres i que la nostra gent que porta en aquest projecte 4 mesos treballant de valent vegui un primer resultat, no? Que és pues, això, no? El somriure de la penya, que la gent estigui contenta i agafar força i impuls per arrencar el dilluns a tope i començar amb aquest projecte que segur que serà, meravellós i que ajudarà a construir un món nou, que és al final és la tasca que tenim. L'escola estarà oberta des de les 5 fins a les 7, des de les 5 fins a 6:15 serà l'acollida, perquè hi ha nens que surten a 5:15, nens que surten a les 5 de l'escola, i llavors nosaltres ens hem organitzat amb, que cada tarda hi han d'haver 4 acompanyants, que els acompanyants el que fan és doncs, estar directament amb el nen a la tarda que li toca venir i tenir contacte doncs, amb l'escola amb la que va estar escolaritzat i amb la família. Tinc dos germans, tinc un de 6 anys i l'altre de 8. Y bueno, claro, porque o sea, a mis hermanos les cuesta un poco hacer los deberes y cosa que mis padres tampoco hablan bien el idioma y bueno, han estado están como mis padres han ido a hablar con los asistentes para que les apunten en el repaso y ya llevan como 2 años en lista de espera. Y mis hermanos hay deberes que o sea, podían hacerlos ellos solos y otros que tenían, o sea, que lo dejaban en blanco porque no entendían bien el de esto. Nosotros, el hecho de ser ocupas y de tener un problema de vivienda no significa que nuestro único problema sea ese. Al tener que reubicarnos, claro, cambian de colegio, ahora ellos están en la balconada y nosotros vivimos en la parada, por zona de asistenta les toca el lamión, un tipo de soporte o de guardería de niños, como yo digo, porque allí no se implican mucho. Entonces, claro, por horario, de mientras salen del colegio, cogen un autobús, cogen otro, llegan al avión, no cubren los horarios, entonces para no cubrirlos, pues no hay plaza. Hay niños preferentes. L'Escola Popular és un procés autogestionat, un espai ocupat de Pavages, amb militants que són els que fan els acompanyaments, no hi ha cap tema de pasta pública ni cap mena de suport, vull dir que neix des del veure que organitzades és com podem cobrir aquestes necessitats i és un punt extremadament potent, entenem, no? que també això, no? Pues que la PA deixi de treballar només en qüestions d'habitatge per veure que a la seva assemblea estan passant coses igual de greus que l'habitatge al final i disposi de colzes, cor i cap per cobrir aquestes necessitats.